amb quins recursos adequaríem l'espai? Només la fase d'urbanització, és a dir, la construcció de carrers i d'infraestructura necessària per la implantació de l'edificació, té un pressupost que pagaran els propietaris de les parcel·les d'una manera proporcional a la seva superfície. Les parcel·les es divideixen en l'àmbit privat i públic de la següent manera. La primera parcel·la és privada, pública, privada, pública, pública, privada, pública, pública i pública. És a dir, dels 6 milions d'euros totals del pressupost, pràcticament el 100% es financia amb fons públics. La proposta alternativa redueix dràsticament la despesa, tant monetària com en recursos, ja que simplifica la intervenció aprofitant els materials i la dinàmica de la zona. Simplifiquem la intervenció al màxim i la realització de treballs serien petits enderrocs i moviments de terra sense generació de runa, ja que tota ella es reprofitaria. Creació de vials amb sorres compactades i adequació de la zona agrícola. Mantenim les obres previstes a la remunta i a Can Boixeres, adaptant les zones verdes als nous criteris exposats abans. Amb els 6 milions d'euros previstos per la urbanització podríem inclús cobrir l'adequació bàsica dels equipaments, recolzant la financiació mitjançant la creació de cooperatives ciutadanes que portin a terme l'activitat i la recerca de finançament mitjançant crowdfunding per portar a terme petites activitats i petits projectes. Al límit amb Cornellà, actualment tenim una zona marginada, maltractada i plena de brutícia. La solució és enderrocar-ho tot i construir? Potser ara és el més fàcil, però no és el més adient ni de lluny. Recopilant els criteris exposats a la proposta, obtindríem un espai natural molt semblant a això. Un canal recuperat, com a dipòsit d'aigua de pluja filtrat mitjançant vegetació. Zones de camp amb vegetació autòctona salvatge, camins peatonals i carrils bici. Natura dintre de la ciutat. Dintre de l'àrea de la remunta obtindrien un ambient molt semblant a aquest, amb uns treballs molt assumibles tant econòmicament com en recursos. Amb una mínima intervenció per estabilitzar els talussos. La creació de camins de sorra compactada. La restauració del pont i l'adequació com a accés de la nova zona agrícola. La mencionada reutilització del canal. L'aplicació dels nous criteris de zona verda amb vegetació autòctona salvatge i la creació de zones forestals amb plantades populars per involucrar la ciutadania. En aquesta imatge podem veure el resultat de la màxima edificabilitat de la zona. Recordem que això només passaria com a últim recurs en cas de no poder trobar altres tipus de solucions per l'habitatge a la ciutat. La nova tipologia proposada es basa en la vegetotectura, un tipus d'arquitectura que inclou la vegetació com a part integral de l'edificació. Podem trobar molts referents moderns d'aquest tipus, no tan nou, concepte arquitectònic. Recordem els jardins penjants de Babilònia, per exemple. D'exemples moderns trobem a Milà les torres anomenades Bosc Vertical, actualment en construcció. A París trobem el Museu Quai-Branly de Jean Nouvel. Hi ha altres tipus, edificis més topogràfics, amb cobertes vegetals, etc. Proposem una alternativa a l'edifici d'Hisenda. Recordem que només es construiria en cas de la no adequació de l'edifici de les Cavallerisses per allotjar les oficines d'Hisenda. Seria un concepte d'edifici diferent a la volumetria proposada a l'actual planejament de l'ARE, tot respectant la superfície especificada allà. Hem de dir que aquesta proposta també contempla el terraplenat i forestació longitudinal de les vies de la Renfe per reduir l'impacte de les mateixes a la zona. Hem arribat al final de la presentació
Com heu vist, plantegem una proposta que, tot i dependre de recursos públics en gran part, creiem que els gestiona d'una manera molt més racional i eficient, ampliant la recerca de beneficis més enllà del lucre econòmic i buscant un benefici social. Evidentment no és perfecte, però és infinitament més sensat que el projecte actual. Hem de començar a fer les coses d'una altra manera. Serà complicat adaptar-nos? Potser sí, però més complicat és continuar pel camí que anàvem, que ja sabem on ens porta. Junts tenim la capacitat per adaptar-nos i resoldre els problemes. Moltes gràcies per veure el vídeo i continuem.